Lo retorn, de Dolors Monserdà i Vidal. La tartana s'és vinguda, los infants ja hi salten dins. Adéu-siau, esplais alegres, dels clars dies de l'estiu. D'aquell aplec de belleses, avui no en resta altre encís que els pilots de fulles seques que el vent passant fa cruixir. La verdor de camps i vinyes poc a poc s'ha esgrogueït i les flors ja no hi gallegen per les vores dels camins. Ja no es veu penjar dels arbres lo fruit ros i el flonjo niu, sols dins son palló de punxes la castanya i branda humil. Per entre boires polsoses resten planures i cims, i el poblet i la parròquia s'esfumen sota un cel gris. Tot s'esborra, tot s'allunya, tan sols, entremig dels pins, s'esguarden les parets blanques de l'ermita del Sant Crist. Del Sant Crist que tantes voltes ha pregat per lo que estim, que al braç de la jove mare m'hi deixa veure un nou fill. Heu escoltat Lo retorn, de Dolors Monserdà i Vidal.